Som una associació sense ànim de lucre formada per 7 dones de diferents àmbits amb l'objectiu de visibilitzar la dona en el sector de la construcció i amb la gran fita d'arribar a altres sectors, fomentar la igualtat i eliminar els rols de gènere. Creiem que el primer pas per anar cap a la igualtat és fent el rescat de referents històriques i actuals mitjançant el perfil d'Instagram i la pàgina web de Construïm Juntes, un blog que recull històries de dones que han sigut silenciades, oblidades o reescrites per homes i creant una xarxa de dones del sector on compartir experiències, aprenentatges. Amb tot això volem apostar per les noves generacions, creant tallers, formacions o xerrades. Ens fa molta il·lusió haver engegat el nostre primer projecte anual solidari, l'Encasqueta't contra el càncer de mama, que consisteix en la venda del casc amb el color corporatiu del càncer de mama com a element molt representatiu dins de la construcció. Podeu col·laborar amb nosaltres aportant un patrocini posant el logo en el casc, comprant-lo o fent una donació puntual.